El president comarcal, Josep Maria, i a tota la teva permanent, que heu estat elegits avui d'una manera, jo diria que aclaparadora, així com els 3 consellers nacionals. Igualment, donar l'enhorabona a l'organització del Congrés i a la mesa, que ho ha sabut portar, diria, d'una manera express, com no recordes segurament a la història d'aquest partit. Bé, segurament, molts de vosaltres, avui ho he dit, sembla que era el company Carles Vega, avui estem aquí, diguem-ho així, d'una manera anòmala. D'una manera anòmala i segurament molts dels que estem aquí hi hem arribat en aquest congrés, o ja heu arribat, d'una manera que no ens hauria agradat. Però jo crec que en aquest partit, també durant molts anys, s'ha produït una sèrie de fets, i ara el company Mòdol n'estava parlant, en els quals tots podem parlar, tots podem opinar, tots podem donar el nostre parer en diversos organismes, locals, comarcals, assemblees, congressos, etc. I sempre, al final, jo crec que l'important de totes i tots nosaltres ha sigut remar en la mateixa direcció, pedalar de cara al mateix horitzó. Com bé sabeu, ja vam fer una sèrie d'assemblees amb la gestora, que també vull donar l'enhorabona a l'Àngels Cabassers i a tot el seu equip per aquests 3 mesos que ho heu portat, jo crec, d'una manera exquisida. Com ja dic, s'ha donat explicacions a tothom sobre el que va passar i sobre per què l'executiva regional, i després referendada per l'executiva nacional, va prendre la decisió que va prendre. No va ser una decisió agradable, ho torno a dir. Vam intentar parlar, vam intentar posar les coses a lloc, però finalment va ser difícil i al final va ser impossible. Mesures d'aquest tipus en aquest partit ja sé que no són habituals de prendre, però aquí s'ha de tindre una cosa clara. Tots en la història del partit, els que fa pocs anys que militem, els que en fa molts, i no per fer-n'hi molts, tenen més raó, però hi ha uns organismes, hi ha unes decisions democràtiques i una gent que ens representa en cada moment. Jo crec que la decisió de tots ha de ser en aquell moment donar suport a qui ens representa. I quan toqui congressos ja farem el possible per canviar-ho. I fins que no diguin el contrari els estatuts, l'executiva regional té el mandat de dins de la regional dirigir d'alguna manera, marcar l'horitzó mitjançant el qual volen assolir uns objectius polítics. I els objectius polítics, com no poden ser d'una altra manera, fugen del soroll mediàtic, fugen de les dissidències mediàtiques i fugen de la crítica totalment destructiva que alguns companys i companyes feien al partit. Perquè el partit som tots. No és ni el president regional, ni l'executiva, ni els regidors de Lleida, ni del Picat, ni d'Alfarràs. Sou tots i totes vosaltres. Per tant, això feia mal a tots nosaltres. Alguns ja sé que no compartiu la decisió, ens ho heu dit. Com deia el Carmel, ens ho heu dit a la cara i assumim la reflexió i assumim el cost que això pot tenir. Però jo crec que també el partit, ho torno a dir, en els òrgans que té per discutir les coses s'han de discutir, però també ha de prendre decisions. Desgraciadament, el temps ens ha donat la raó a alguns que pensaven que no només era una qüestió de dissidència interna, sinó que hi havia una qüestió de que hi havia companys que lliurement han decidit deixar Esquerra Republicana, o ja estaven tenint al cap deixar Esquerra Republicana, però afeblint Esquerra Republicana. Jo crec que això no ens ho podem permetre. Ja tenim prou enemics a fora del partit, en els mitjans de comunicació, perquè encara hagin d'aguantar que hi hagi companys a dins del partit que, deixeu-m'ho dir, d'una manera barroera, hagin treballat d'una manera conscient i premeditada per debilitar el nostre projecte polític. Entenc que hi hagi gent que es quedi a la retaguardia, entenc que hi hagi gent que estigui cansada. Tots ens ha passat, segurament, en alguns moments, però que deixin treballar a la gent que té ganes de remar i de pedalar en el mateix horitzó. Finalment vam prendre aquesta decisió, difícil i dolorosa, per això estem avui aquí. Però d'altra banda,
vull apel·lar també a la coherència i a les prerrogatives d'alguns d'aquests companys que sempre han demanat, no ara sinó històricament, que això dels càrrecs, que això de les cadires, que això de la representació política era del partit i no era de les persones. Abans ja s'ha dit, però ho torno a demanar aquí davant de tots. Demano als 4 consellers comarcals al Segrià d'Esquerra Republicana que tornin les actes que van aconseguir gràcies al treball dels 50 que esteu aquí, de molts altres que no estan aquí i d'amics i simpatitzants que ens van votar. Aquestes actes són de tots, no són d'aquestes persones. Des del partit treballarem perquè això pugui ser. L'Assemblea de Batlles i Regidors de la comarca, que es va reunir de manera extraordinària, així ho va demanar. Jo crec que ho hem de reiterar. Mireu, avui en aquest país hi ha 2 actes molt importants. Durant el dia d'avui, durant aquest dissabte, a part del nostre Congrés comarcal, que òbviament també és important, hi ha 2 grans actes en aquest país. Un serà d'aquí uns minuts a Lleida. Un conseller d'Esquerra Republicana de Catalunya, el conseller de Cultura, Joan Manuel Tresserres, serà l'encarregat de presidir un acte importantíssim pel país, que es fa a les nostres terres, que es fa a Lleida, i pel qual hem d'estar orgullosos. S'entregaran els Premis Nacionals de Cultura a l'auditori. Es farà un acte patriòtic. Es premiarà a prohoms de la nostra cultura, de les diferents arts, i això ens ha d'enorgullir a tots. Però també hi ha un altre acte avui. Hi ha un altre acte que és la reunió d'una sèrie d'electes del nostre país. Una sèrie d'electes que sota la plataforma Decidim.cat, alguns d'Esquerra, alguns militants, alguns no militants, alguns d'altres partits, estan treballant, estan planificant consultes sobiranistes populars. No cal que us digui que molts d'aquests electes són del nostre partit. Segurament la majoria. I com va dir l'altre dia l'Anna Simó, mireu, Esquerra Republicana de Catalunya és com les dones. Podem fer 2 coses alhora. Avui, alguns companys nostres estan planificant alliberar el país. A nivell local, segurament a nivell simbòlic, però molts els hi han tremolat les cames. Els han tremolat tant que han hagut de censurar un altre cop una vinyeta al jueves. D'altres fan país, d'altres treballen per la cultura, d'altres treballen per construir un estat propi. Doncs això és Esquerra Republicana de Catalunya. Podem fer al mateix dia les 2 coses alhora i segurament hi haurà alguna persona que estarà en aquests 2 llocs. Fem país, treballem per l'alliberament, però també treballem per aconseguir fites. Abans ho comentava el company Vega, en la votació de l'acord de finançament. Jo, com a representant de tots vosaltres, un diumenge, en l'executiva nacional del partit, vaig votar contra l'acord de finançament. Per què vaig votar? Perquè em va donar la gana? Doncs no. Perquè jo represento un òrgan col·legiat i aquest òrgan col·legiat, a correcuita, em va dir que el que es preveia en aquella reunió, la proposta que ens faria el nostre president, doncs segurament no seria per assolir els nostres anhels més immediats. Però l'endemà al Consell Nacional, un cop s'havia aprovat aquesta proposta, jo vaig votar gairebé com un sol home i una sola dona a favor d'aquella proposta. I no només això, sinó que els companys, que molts poden estar aquí, molts a fora, i que tenen dubtes, segurament els explicava el bo que tenia la proposta, que té coses dolentes, ja ho sabem tots, però els explicava els aspectes positius que té la proposta. Perquè aquell dia el país va estar pendent d'Esquerra Republicana, i no per una cosa negativa, sinó per una cosa positiva. Jo crec que això, d'alguna manera, resumeix el que ha de ser el nostre tarannà. És a dir, a dins, a les reunions a porta tancada hem de ser crítics, hem de ser exigents, hem de demanar responsabilitats, però després, de cara en fora, la decisió dels que en aquell moment, en aquell període, governen el partit, ha de ser la nostra decisió col·legiada. Mireu, aquests dies s'està parlant de tot això del cas Millet, de tot